Passem ara la paraula al grup socialista. Té la paraula la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Síndic, acompanyants, tot el seu equip, primer de tot donar-los l'enhorabona per aquest nou informe anual que és extens i dona molta informació per ser estudiada i poder millorar diversos aspectes que explica de diversos àmbits també. Destacar que també, ja ho ha comentat, hi ha altres 3 informes que per llei s'han de presentar, que són importantíssims i per tant penso que val la pena anomenar-los, que són els 3 informes d'infància i educació, l'informe del Mecanisme Català de Prevenció contra la Tortura i l'informe anual de seguiment de la Llei de Transparència i Accés a la Informació Pública i de Bon Govern. Dit això, m'agradaria ja començar a entrar en matèria i fer-ho és complicat amb un contingut que té 307 pàgines i amb el temps que tenim, però intentaré ser tan escueta com pugui i tocar tot el que ens ha semblat interessant, que són moltes les coses que diu l'informe que són interessants. I segur que em deixaré algunes coses concretes, però que d'altres grups parlamentaris també hauran tocat i alguns ja s'han explicat. En quant a la protecció dels drets socials, cal destacar les demores, i ja s'ha dit també, en el pagament de les prestacions i en alguns casos l'administració ni tan sols ha informat els usuaris. I per tant, aquest penso que és un cas flagrant que cal explicar i explicar en veu alta i denunciar-ho, perquè l'administració tingui demora en les prestacions és molt greu, però encara és més greu que als usuaris no se'ls informi i per tant és indignant i motiu de denúncia. També cal posar una mica d'èmfasi en les queixes de l'àmbit en les polítiques socials que representen també, s'ha dit, 1/3 del total i han pujat respecte al 2015. Concretament, les persones sense llars han passat de 20 a 49 i això encara és més preocupant. En aquest àmbit sí que m'agradaria, síndic, demanar-li si tenen dades sobre la situació personal dels joves, si són expulsats per impagaments d'hipoteques o de lloguers, si són en municipis, quins són els municipis que resideixen, si són estrangers, amb permís de residència o sense. No he sabut veure en aquestes dades de l'informe i estaria bé que ens ho pogués aclarir. Potser sí que ho diu i m'he perdut, però en tot cas sí que li demanaria si em pogués respondre aquestes preguntes. En quant a les queixes sobre la salut són reiterades i sobretot la saturació dels serveis d'urgències, que també s'ha comentat, i la gestió de llistes d'espera, tot i que les llistes han baixat, però no la gestió és un tema preocupant. En quant al tema de treball, crec que és interessant destacar, que també ho deia vostè, el fet de la queixa que fa Cecot respecte a l'ús inadequat de la quota de formació professional de la Seguretat Social que porten les empreses, un 0,6 i els treballadors un 0,1. Quotes que tenen un caràcter finalista, vinculat a la formació dels treballadors i, per tant, no poden ser destinades a polítiques actives d'ocupació i de protecció per desocupació. Per tant, és un tema a tenir present i del tot preocupant. I per això m'agradaria també, síndic, demanar-li si s'ha informat aquesta